Benvinguts i benvingudes a la primera EPAC d'aquest any. Avui en concret parlarem del calendari de grup, calendari democràtic i reglament de règim intern. Són dos punts que aniran a votació el dia de l'Assemblea. I després, bueno, quan acabem la sessió, ja us informarem de les següents EPACs que tenim previstes. Vale, jo sóc la Yaiza i estic a l'equip de Transformació Energètica i Comunitat, que és l'equip des del qual estem organitzant l'Assemblea i també doncs, aquests espais de preparació prèvies. Vale? L'objectiu de la sessió d'avui és explicar aquests dos punts perquè el dia de l'Assemblea doncs, ens sentim totes que, que som persones més qualificades per emetre el nostre vot. Vale? Llavors, explorarem amb més profunditat aquests dos punts i després deixarem espai a... farem una explicació mitja hora com a màxim i després donarem espai a dubtes i preguntes que tinguem per aclarir més aquests elements. Vale? En quant al torn de paraula, l'heu de demanar per xat. Us convidem a que no escriviu la pregunta perquè a vegades no s'entén o la feu en algun moment en què algú està explicant alguna cosa i queda fora de context, val? I després no sabem a què fa referència la pregunta. Llavors, si el preferible és que apunteu el vostre nom i després donarem pas en funció del torn de l'ordre dels noms, val? I si hi ha molt males, doncs la voleu escriure, doncs intenteu que s'entengui per ella sola la pregunta, val? Perquè la recuperarem al final de la sessió. Vale? Crec que no em deixo res així ràpid. Val? Llavors, a veure, deixeu-me que repassi el guió. Vale. Així que podem donar pas ja a la Mònica Gifreu, que explicarà la primera part. Bueno, està aquí el Consell Rector, també, perdoneu, que no sé si voleu dir alguna cosa o voleu aportar algun comentari. Vale, si no, feu algun guinyo. Perfecte. Doncs llavors ja sí que passaríem, Mònica, no sé si voldràs compartir pantalla i perfecte. Sí, jo compartiré. Hola a tothom, bones tardes, bona tarda. Doncs sí, jo estic encarregada d'explicar-vos el punt que portem a votació de calendari democràtic, així que aniré a compartir pantalla perquè així podrem seguir millor tot el que us estem proposant per a aquesta assemblea. Val. Llavors, com us ha dit la Yaiza, us portem aquest any a votació, aquest any a l'Assemblea portem a votació doncs, una nova proposta de calendari democràtic i a la vegada unes modificacions de reglament de règim intern. Val? Per la part de calendari democràtic, dic que la nova proposta ve d'un procés de reflexió, ja sigui a nivell de base societària, no?, en el conjunt de la cooperativa, i a la vegada també a nivell intern, equip tècnic, bueno, sí, amb l'equip tècnic. No? Llavors, els punts a destacar de reflexió, de conclusions que van sorgir d'aquest procés de reflexió del conjunt de la cooperativa serien els que us expressem seguidament, no? Que és un... Vèiem que feia falta com reforçar un diàleg més permanent amb la base societària, diversificant les maneres de participar. Notàvem que se'ns havia concentrat molt la idea de que l'únic moment de participació eren les mocions, per exemple, o era un moment molt àlgid quan arribaven coses que es podrien haver processat molt abans amb altres canals, per exemple. Llavors, també es va veure en la diagnosi de participació que era interessant fomentar espais on es treballessin temes específics i també amb col·lectius específics per aquí derivar altres propostes, no? I enriquir aquest diàleg de la base societària amb la cooperativa. Per altra banda, també vèiem que diferenciar, donar claretat de diferents nivells de participació i d'incidència o de donar d'incidència a la cooperativa, diferenciar diferents nivells, com ara un nivell operatiu, un nivell organitzatiu i un nivell estratègic, ens podia clarificar en quin tipus de canals era més idoni fer servir per incidir i per aportar la veu a totes les persones que creguin que poden aportar i afavorir a la millora de la nostra cooperativa, no? Que al final és aquest l'objectiu. Per altra banda, també va sortir, no?, aquesta necessitat d'ajudar a descentralitzar més la cooperativa i
tot i que tenim un reglament de règim intern que dona possibilitats també a afavorir a que des de grups locals es puguin prendre decisions organitzatives, operatives, etc., i tenir aquest diàleg de reflexió organitzativa. També millorar el procés d'elaboració de les mocions, ja que arribaven a l'assemblea, bé, arribaven com a enunciat de treball i es demanava per tal d'agilitzar que aquestes mocions s'apliquessin en un temps més immediat, doncs afavorir que hi hagués un espai de deliberació anterior a les mocions, que ja amb una participació, bueno, això ja ho anirem veient, però que pogués haver-hi un espai de deliberació que l'enriquís, que portés la moció a l'assemblea ja enriquida i que després ja fos aplicar la moció. És a dir, afavorir millorar aquest procés d'elaboració de mocions. Deixar més temps a aquesta participació perquè anés quedant enriquida, qualificada i més profunda, integrada a la cooperativa. I finalment, en aquest procés d'integrar, poder ajustar els temps que tenia per llei la cooperativa, com que hem de tenir un pressupost a final d'any amb un pla d'acció a final d'any i vinculat a un pressupost. Llavors, necessitàvem com també tenir millor encaix i en aquest aspecte. Llavors, tot això seria, pensem que pot donar com a resultat que puguem aprofitar molt millor la intel·ligència col·lectiva que sabem que tenim a la cooperativa per fer aquesta transició ecosocial que sempre estem volent abanderar. Llavors, d'aquest calendari democràtic, les principals novetats que podem destacar i que de la proposta que us arriba a l'Assemblea seria que, una, es fomenta una diversificació de maneres de participar, com hem dit anteriorment. Apareix un element nou i és una gran conversa que es faria cada 2 anys i s'alternaria amb l'escola. Llavors, hi ha una reformulació del pla formatiu. De fet, s'ha de fer un pla formatiu i aquí és on volem també donar un impuls. Per altra banda, es reforçar el Participa. Estan en vistes que el Participa també tingui una versió, un canvi en la usabilitat i que sigui més, això, que sigui molt més idoni per utilitzar-lo en qualsevol dispositiu, tingui un maneig de la informació molt més dirigida, es preveu aquesta possibilitat i també es vol reforçar que el Participa doncs sigui una bona eina per la participació a Som Energia i per finalment, com us deia abans, la millora del procés de mocions. Aquestes serien com una mica els punts més destacats. I parlant del nou calendari, doncs parlant en temps, doncs, quan passaria cada, bueno, quan passaria destacant elements temporals, diríem que tenim un diàleg permanent, continu, amb la base societària, que té diferents canals i instàncies. Una seria, per exemple, converses i visites amb els grups locals, que ja s'estaven fent, trobades i tallers temàtics amb els grups locals, la trobada en si de grups locals, llavors les trobades amb col·lectius específics, trobades de temàtica específica també, de diferents temàtiques. Per altra banda, també espais amb l'ecosistema que tenim a Som Energia amb entitats i també aquí, també possiblement, també amb entitats sòcies. Reforçar un diàleg del Consell Rector amb les sòcies, els grups locals i l'equip tècnic. I, per altra banda, també a través del pla de comunicació també s'estan desenvolupant algunes estratègies per saber més de les sòcies, per poder estar més en contacte, poder fer més canals d'opinió, de comunicació. I, finalment, com sempre, amb les bústies de participar, formació i grups locals. Llavors, la idea és que hi hagi un reforç de tenir més un diàleg permanent. Per altra banda, tot un procés d'emocions que també s'obriria a participar a previ a les mocions, s'obriria a la base societària a persones que puguin integrar-se en grups de treball, en grups temporals de treball
on hi hagi equip tècnic, consell rector i base societària, perquè les propostes que s'han elegit es puguin enriquir, treballar conjuntament i arribin a l'Assemblea General ja amb una proposta que després, seguidament, es puguin ja desplegar dins de la cooperativa i el mateix grup de treball doncs, pogués avançar. Per altra banda, hi ha un nou element, que és la gran conversa. És un procés de deliberació estratègica. A nivell, aquest sí que seria a nivell de cooperativa, consell rector, equip tècnic i persones sòcies, i es proposa, sota una gran pregunta, fer una conversa a nivell estratègic que pugui donar doncs, arguments, ens pugui donar una brúixola cap on volem anar les sòcies en els aspectes més claus del moment de la cooperativa. I s'alternaria aquesta gran conversa, com he dit abans, amb l'escola. És una, val? Una mica és l'escola, ens enriquim de continguts i reflexionem, no? Però absorbim de fora a la cooperativa, fem la reflexió i a l'any següent decantem, reflexionem i fem la nostra estratègia. I així anar-ho alternant. Finalment, el pla formatiu seria una escola de somenergia bienal, alternant amb la gran conversa, i que es pretén com codissenyar-la amb altres entitats afins a la somenergia perquè puguem això, una, tenir més, aprofitar millor els recursos, tenir més impacte ja amb els recursos que ja utilitzem actualment, poder arribar i fer més impacte. I amb el pla formatiu, reforçar l'aula popular, la tenim allà i la volem doncs, fer-la forta i que ens sigui una bona eina. El participa, com hem dit abans, i bueno, això seria una mica més desglosat. I finalment, en el procés de millora de les mocions, com hem dit abans, per dir calendaris, una mica seria, bé, durant l'any anem rebent propostes des de la base societària, des de diferents canals, i a principis d'any seria quan es fa un recull i es fa un informe d'ETEC, vale? Des del que ha rebut de la base societària, del que hi ha en l'entorn social, en tot l'ecosistema de somenergia, i es proposa a pilotatge i consell rector tot el conjunt de propostes i també una mica amb tot aquest context de quins han estat els interessos que ens han arribat i a nivell social. I llavors, un cop a pilotatge, consell rector, es cullen un número determinat de propostes per desenvolupar en un grup de treball on hi participaran equip tècnic, consell rector i base societària. Aquests grups estaran treballant en una proposta i així llavors ja bueno, això es treballa durant l'any i en el procés de a veure, un moment. Bueno, aquí, quan hem recollit els GTTs i en el gener i febrer tenim uns GTTs que ja elaboren unes mocions i els portaran a l'Assemblea. I mentrestant també s'escullen uns GTTs que faran un treball anual per a l'any següent portar a l'Assemblea. Val? Llavors tenim que anem fent un cicle on arriben mocions elaborades per GTTs i comencem a recollir i a treballar altres per a l'any següent. Us ho explicaré en el següent esquema. Bé, en el següent esquema ho veureu més desglosat en les capes, d'acord? Llavors, quan s'aporta a l'Assemblea una moció, serà votada en Assemblea i a partir de l'Assemblea, si és votada, el mateix GTT farà el desplegament, vetllarà, perquè aquesta moció que s'ha votat i se'ls desplegarà, fa el seguiment perquè s'executi correctament. Bé, que farà el seguiment i la donarà per tancada. D'acord? Llavors, si passem a la diapositiva següent, us podré explicar molt més millor amb els tempos perquè ho pugueu entendre. Val? Llavors, hi haurà el diàleg permanent, hi haurà
a l'aula popular amb la formació i aquí després tindrem cada, en un principi prepararem fins a la tardor la preparació de l'escola, es farà una escola i aquesta escola integrarem els continguts a la cooperativa d'octubre, vale? I durant l'any. Llavors, seguidament, en aquesta digestió prepararem aquesta gran conversa estratègica amb la base societària i es farà, es faria la gran conversa, val? Que aquesta gran conversa també s'integraria a nivell d'estratègia. S'aniria integrant a la cooperativa per fer una, les noves estratègies de la cooperativa. I finalment, com us deia, tindríem un informe de TEC en el pla anual de treball. En una trobada de grups locals es valoraria les decisions d'haver fet aquest escull de GTTs. Es faria la selecció de GTTs i es treballaria, d'acord? En aquesta, per exemple, en aquesta, enguany tenim una proposta que es desenvoluparà durant aquest any, que és la de la càtedra de Som Energia. Una càtedra de Som Energia. Es valorarà la possibilitat de que pugui tenir Som Energia una càtedra. Ara la tenim a sobre la taula i durant l'any l'elaborarem i a final d'any doncs, ja entrarà en tot el pressupost perquè això sí, és, té possibilitats, es porti a l'assemblea del 24 i es pugui votar. Si és el cas, si no, ja es desplegaria. Però el fet és que aquí tenim selecció de GTTs i de treball, llavors es redacta la moció, val? I en el mateix temps, que és a principi d'any, quan es redacta la moció, com us deia, també ja estarem fent un informe de TEC i estarem incorporant nous GTTs per l'any següent. I així es van concatenant cada any, es van concatenant i així anem elaborant GTTs i portem a terme mocions, però que ja estan enriquides i que es podran desplegar. I així i anem fent una seqüència anual d'elaboració i de presentació de mocions. I això seria, de moment, el que seria el calendari democràtic en si i la pregunta que us... Bueno, llavors, això és el que us volíem dir és que el diàleg permanent, l'aula popular, tot va permeant dintre de tot aquest teixit d'elaborar la nostra estratègia de la cooperativa. I això és el que us diria des de tot del nostre calendari democràtic. I la pregunta que us portem a assemblea és si l'aprovació, si és el seu cas, de la nova proposta de calendari democràtic. I això seria de moment. Gràcies, Mònica. Et va bé seguint compartint tu pantalla i em vas passant les diapositives? Val. Doncs ara passem al següent punt, que és el reglament de règim intern. Vale? Com sabeu, el reglament de règim intern és un document que tenim intern nostre, val? On el que fem és regular aspectes organitzatius i de procediment de la cooperativa. Val? Aquest any hem tocat tres blocs principalment. Segurament l'any que ve tocarà treballar el bloc de grups locals, val? Però com que ho volem fer també de manera treballada, doncs ho posposem per l'any vinent. Vale? Llavors, ara bàsicament fem uns retocs que no tenen gran impacte, ja veureu, són retocs molt senzills, que és amb la finalitat de que el reglament de règim intern doni compte de la realitat actual. Vale? El primer bloc que portem a votació de canvi en el reglament de règim intern és el que té a veure amb la seva aprovació. Si us en recordeu, l'any passat, vale, teniu aquí una captura de pantalla del que vam votar que el reglament de règim intern s'aprovés per majoria simple, val? En les modificacions dels estatuts anomenàvem això, perquè fins llavors l'RRI s'havia de modificar per majoria qualificada. Llavors, el ser un document intern nostre que el que fa és reflectir els aspectes organitzatius, no cal que tingui la mateixa rigidesa que tenen els estatuts de la cooperativa. Val? Doncs això, com que l'any passat vàrem aprovar aquest element, doncs el redactat s'havia d'actualitzar. Val? I si us hi fixeu, el que fem és copiar-pegar del mateix text de l'any passat, però en lloc de dir con el voto favorable de les dues terceres partes, el que diem és amb el vot favorable, deixem això, i veig que posa el mateix. Deu dir, exigir el voto favorable.
Ah, vale, perdoneu, no, exacte. Això és en quant a el que estableix la llei, perdó. L'Assemblea General aprova els acords de l'RRI mediante la majoria simple, vale? Per tant, ja està. O sigui, el que fem és adequar-nos, vale? Sí, podem passar ara. I la pregunta que portaríem a votació seria aquesta. Si aproveu la modificació del RRI relacionada amb el punt aquest 1, gestió de l'RRI, la part específica de com s'aprova. Vale. Vale, el següent bloc que portem a votació és el que té a veure amb un tema d'organització interna. A l'RRI parlava d'equip de gerència i, com ja hem explicat altres vegades, doncs hem fet un gran procés de reorganització dins de l'equip tècnic i no tenim equip de gerència, sinó el que tenim és un equip de pilotatge. Vale? Un equip de pilotatge que té aquestes característiques, val? I el que fem és actualitzar un text per l'altre per descriure la realitat actual de la cooperativa. Vale? Vull dir que això no és que es pugui debatre perquè així és com estem organitzades a l'equip tècnic i aquest és el reflex que fa el reglament de règim intern. Vale? Llavors, si podem passar, la pregunta és si aproves la modificació vinculada al punt 4 en relació a l'equip de pilotatge. Vale? I l'últim bloc és el que té a veure amb el calendari democràtic. Vèiem que en l'RRI, en el punt d'assemblea, a més, es feia una gran descripció del procés de mocions i ara, com això ha explicat la Mònica, quedarà recollit en el calendari democràtic, del qual derivarà també una guia de participació. Llavors, vèiem que no tenia sentit explicar el mateix en dos espais diferents, quan de manera orgànica doncs el tema participatiu ha d'estar a on li pertoca, que és el calendari democràtic. Vale? I a més ara estem fent una proposta de canvi on això que hi ha aquí explicat doncs deixaria de tenir sentit. Vale? Llavors la proposta de modificació que es fa és, per una banda, explicar l'assemblea de manera específica de l'assemblea, o sigui, no barrejar l'assemblea amb les mocions. Vale? Llavors, com simplificar molt aquest punt 2.1, vale? I la seva part, la seva següent part, que és el punt 2.2, vale? Que és aquí directament eliminar el format de les mocions. O sigui, veiem que no tenia sentit que el reglament de règim intern descrigui les mocions quan és el calendari democràtic i la guia de participació on es recull els elements participatius. No? L'RRI més aviat parla dels seus òrgans i de les seves funcions. Vale? I per últim, també vinculada a calendari democràtic, és que en l'RRI es parla dels grups temporals de treball, que també el que hem fet és desplaçar la seva descripció a la part de calendari democràtic i de guia de participació, vale? Perquè no, els grups temporals de treball no són un òrgan, val? Sinó que és un element més de caire participatiu, organitzatiu, però amb finalitat participativa de la cooperativa, i creiem que tenia més sentit que estigués recollit amb tota la descripció dels espais participatius. Val? Llavors, aquí aquests dos elements anirien junts perquè tenen a veure amb el calendari democràtic, i llavors la pregunta que portaríem a votació seria si s'aprova les modificacions referents al punt 2 d'assemblea i al punt 6 de grups temporals de treball. I sí, seguiremos diciendo las siglas GTT, pero ahora hay que describirlo mejor. I això és tot. Aquests són els dos elements. Llavors, si hi ha torns de paraula, endavant. Sí, de moment hi ha en Quim, que ha demanat la paraula. Aviam si algú més s'anima mentre en Quim ens fa la pregunta i anem sumant. Endavant, Quim. Ara. Ara, Quim, crec que sí que ara pots parlar. Aviam? Ara sí. Sí, perfecte. Val, és que no sé què he fet. Em sembla que havia sortit, ja no us veia a la pantalla ni res. Val. Dues coses. Bueno, ja parlo a poc pel tema aquest de català-castellà i tal. Dos preguntes de tema pràctic. El que és la gran conversa es faria de manera presencial? O sigui, l'any que no hi hagués escola hi hauria una trobada presencial per fer tot això que heu explicat de la gran conversa? I després, en el calendari democràtic no surt la trobada de grups locals. Entenc que es continuaria fent. Seria això. Mm.
Ben fet. Sí, Quim, mira, amb el tema de la gran conversa, aquest any seria la primera ocasió, edició que faríem. I sí, encara no tenim el format molt definit, però sí que pensem que per viabilitat haurem d'alternar el que és, potser en la gran conversa hi ha una part d'inici, primera, que és bastant de donar contingut de formació i després hi ha un espai deliberatiu amb totes les persones que participaran de la gran conversa. Llavors, el més probable és que en aquestes fases combinem virtual i en un inici, després d'una trobada presencial, i vull dir, no està molt tancat, però seria una combinatòria de les dues. I el de la trobada de grups locals, efectivament, per nosaltres és clau, per exemple, per fer un fit, no? Com sempre, la trobada de grups locals és un bon lloc per tenir una... de com es reben les propostes, no? Llavors, després de fer l'elecció de GTTs o... es farà també una molt important per la cooperativa i segueix al febrer, vull dir, no queda allí com és habitual. I formaria part del que en diem nosaltres diàleg permanent, no? Sí. Gràcies, Mònica. Crec que tens la càmera apagada o jo no et veig. Tenim en Francisco Molinero. Si volem, fem la pregunta del Francisco i del Fernando. Sí. Davant. Hola, buenas tardes. Quizá aclararme, porque creo que lo he entendido, pero bueno, porque sea más claro para mí o para los que nos haya podido quedar alguna duda. Es con respecto a las mociones. Yo lo que he entendido es que lo que se quiere modificar es que las mociones lleguen a la asamblea más cuajadas. Por eso poníais ahí un plato con los huevos batiendo. Es decir, que estén más trabajadas y por lo tanto sean, entiendo yo, más viables. ¿Vale? Este es, digo, más que del proceso de los datos de si empieza en enero, en febrero, en marzo, yo he entendido que el objetivo es que estas mociones lleguen más fáciles de poner en práctica, para lo cual, y esto es lo que quizá a lo mejor si me lo podéis aclarar, se ha hecho un proceso más largo. En el fondo, la moción tardará un año más, grosso modo, por entendernos, y quizá un poco más complejo. Me tendréis que decir, tiene más entradas, más difíciles. Es decir, y quiero hacer un poquito aquí de abogado del diablo. La socia va a tener más lejos la posibilidad de que su propuesta llegue a asamblea. Y no lo digo como una crítica, quiero entender que el proceso de hacerla más viable, de hacerla más, de que la moción llegue con más contenido, la va a alejar de la inmediatez, de que si yo tengo una idea fantástica que revolucionaría Soma Energía, no la podré poner en práctica hasta dentro de 2 años, porque pasará por una serie de calendarios, etcétera, para poder llegar. Simplemente esto. Muchas gracias. Gracias, Francisco. No sé si había Fernando que quería también hacer una pregunta y así unimos dos. Fernando. Sí, perdón. Había levantado la mano, la he bajado y ahora la iba a subir otra vez, pero como pues me da la palabra. Pues sí, claro. Primero pedir disculpas porque cuando he entrado ha habido una conversación que no he silenciado el micrófono antes y pedir disculpas a todos. Lo siento. Gracias. Espero no haber desvelado nada interno. Sí, a ver, ya con el tiempo que llevo en SOM, ya he visto que, y reconozco el tema de que las mociones, pues la inmediatez de las mociones nos hacen que muchas veces sean inviables o se aprueben sin ser posible después puesta en práctica o sin ver las posibilidades de encajar en la estructura de la cooperativa, tanto a nivel económico como a nivel administrativo o como a nivel jurídico incluso. A mí me parece que esta visión de mociones a tanto tiempo nos va a llevar quizás al otro extremo.
Quiere decir, por un lado estaba la inmediatez de que se podía presentar y a los 3 meses aprobarse, y al otro, y ahora vamos a vivir, o se está presentando para aprobar, la cuestión de que vamos a presentar mociones y quizás no estemos cuando se apruebe, porque se aprueban a los 2 o a los 3 años, porque veamos eso. Entonces, aquí vamos, yo tengo la sensación de que es como un péndulo. Hemos estado en un lado de la inmediatez y ahora nos vamos ahí hacia el otro lado. Al otro lado de que, bueno, de que no se va a saber bien cuándo va a ser todo esto. Entonces, yo robaría, si es posible, una cuestión intermedia o un estudio de una posibilidad intermedia. Por otro lado, me ha pasado lo mismo que con Francisco, el compañero anterior, que pregunto por lo de la gran conversación, se ha aprobado, no sé si se aprueba para sustituir al encuentro de grupos locales. Y sin embargo, se ha metido, bueno, a mí me ha dado la impresión, porque cuando se ha visto todo eso, se ha visto así, y después se ha hablado del encuentro de grupos locales, pero no sé cómo va esto. Y a mí me parece, puede ser que el encuentro de grupos locales y las mociones, uniendo esas dos cosas en algún momento, a lo mejor podía ser como más la posibilidad de acercar la propuesta a la decisión, a las decisiones. Entonces, si le diéramos una vuelta a eso, podía ser también. Y a mí me parece que demasiado... Lo demás, pues, no sé, son cuestiones legales que hay que encajarlas y no sé, ya hay gente, hay personas que la han encajado y que entonces, pues, nos fiamos de las personas que le han dado legalidad. Entonces, pues, muy bien por esa parte. Pero esta es la cuestión de la aportación que quería hacer. Gracias. Vale, gracias, Fernando. Pues, como para aclarar... conceptos, ¿no? Sí que es verdad que ahora igual alguien presenta una moción y se aprueba, pero que se apruebe no es ninguna garantía, ¿no? De hecho, tenemos mociones aprobadas que todavía no se han podido desplegar, es decir, que se te puede aprobar tu moción, pero puede ser que cuando se despliegue ni estés en la cooperativa, igualmente, o que tú tengas una idea genial, pero da igual, por más que se apruebe, si no está prevista en el plan de acción y no hay recursos destinados, tampoco va a servir de nada. O sea, a nivel de tempos estamos manteniendo los mismos, que es desde que se aprueba algo, que en la siguiente dotación de presupuesto ya, es más, lo estamos adelantando, porque ya estamos diciendo, aunque la moción no se apruebe, o sea, antes sin saber si se va a aprobar en esa asamblea, este año yo ya le doto recursos y le doto, ¿no?, ya estructura para que si en mayo se aprueba, ese septiembre empezar a desplegarla, cosa que ahora esto no está pasando. Se presentan mociones en mayo, se aprueban, no tienen dotación, evidentemente porque ese año ya ha comenzado, empieza enero y si no se priorizan, siguen un año más. O sea, que al contrario, estamos acelerando para decir, ostras, si esta propuesta se parece interesante, trabajémosla ya para que cuando llegue a asamblea y se apruebe, automáticamente se pueda implementar. Esto por un lado, a nivel de tiempos. Y luego por otro, hay el tema metodológico o de relación entre socias, equipo técnico y consejo rector. ¿Qué está pasando ahora? Que llegan mociones muy desde la visión puramente de la persona socia, que está perfecto. Pero ¿qué pasa? Que no entran en diálogo con la visión técnica, ¿no?, o con la visión política del consejo rector hasta que, uno, no se aprueban, y 2, se incluyen para ser desarrolladas, ¿no? Entonces, ¿qué está pasando? Que muchas veces lo que llega se tiene que deconstruir bastante para que realmente pueda tener un encaje con los 3 órganos, ¿no?, que cada uno vela por su parte, ¿vale? Por ejemplo, lo vimos con la batería virtual, ¿no? Era un elemento que tenía mucho fuego en el aula virtual, en el participa, perdonad, ¿no? Había como mucho debate, mucho tal, pero el equipo técnico no estaba disponible en ese momento, ¿no? Entonces, por más que hubiese buenas ideas allí, no había un contenedor dentro del equipo técnico donde poder acogerlas y desarrollarlas, ¿no? Porque no hay un espacio orgánico de trabajo común, ¿no? Entonces, lo que estamos proponiendo ahora es precisamente hacerlo distinto, de decir, ostras, es enero, vemos que hay temas súper candentes, donde puede haber la idea brillante de Francisco, donde puede haber aquello que ha identificado no sé qué grupo local que está súper en contacto con algún elemento que tal, ¿vale? Ostras, ¿creemos que esto es relevante?
¿vale? Creemos ya desde ese enero un grupo de trabajo temporal donde estén los tres estamentos. La idea genial de Francisco, el equipo técnico y el consejo rector, para ver realmente esta idea genial qué despliegue puede tener, ¿no? Y estamos un año, o sea, porque en Som Energia igual os da la sensación de que todo va muy rápido, pero mover una ficha dentro de la cooperativa es un engranaje muy complejo, o sea, no es tan de hoy para mañana, esta idea de inmediatez no es tan real en verdad, ¿no? Entonces, pues estamos un año desplegando esto, ostras, sí, vemos que es factible, pues venga, ya trabajamos moción para que en esa, la asamblea siguiente se apruebe y ese septiembre ya se esté ejecutando. Entonces, para nosotros es todo lo contrario, es, por un lado, hacer que los tempos sean más realistas, decir, que ya cuando la idea se elabore ya se pueda incluir en ese plan de trabajo y ese presupuesto de ese año. Y dos, una dinámica de trabajo conjunta donde equipo técnico, CR y socias vayamos a la una para que no haya algo ardiendo en el participa súper genial, el equipo técnico que no tiene disponibilidad ni mecanismos orgánicos de trabajo conjunto, ¿no? O sea, esta es un poco la idea de intentar ir a lo más práctico, en verdad, ¿no? Y después, reiterar que lo de los grupos locales, el encuentro de grupos locales sigue en el calendario democrático, ¿vale? No sé si lo habéis visto, pero en la diapositiva última que ha presentado Mónica, el encuentro de grupos locales sigue cada febrero sin ningún tipo de cambio, ¿vale? Y lo que se alterna es o la gran conversa o la escuela, es decir, un año hacemos escuela y otro año hacemos gran conversa, escuela, gran conversa, pero todo lo que es asamblea, encuentro de grupos locales, participa y aula virtual, esto sigue su ritmo ordinario y en el encuentro de grupos locales seguiremos validando qué GTTs vamos a iniciar ese año y qué propuestas de mociones ya van a ir a asamblea al cabo de pocos meses, ¿no? O sea, se hará un doble trabajo, lo que ya va a moción ese año con el GTT que se va a abrir para explorar un nuevo tema. Y no sé si Mónica, tú quieres complementar sí, algo. Me gustaría agregar un matiz en el tema de la moción, un poco para que se entienda el cambio que le atribuimos a las mociones. Es que hasta ahora la moción era como la puerta de entrada de la propuesta de la persona socia a la cooperativa. Y lo que proponemos ahora es que no sea la moción, la puerta de entrada, sino que sea resultado de un trabajo. Digamos que la propuesta puede llegar por los distintos canales que hemos expuesto de diálogo permanente y en el participa, en encuentros que hagamos, tal que la persona socia puede hacer llegar su propuesta y ya empezamos a trabajarla internamente en la cooperativa. Y la moción no es la puerta de entrada, es más bien el producto que nos sirve para después ya desplegarla, digamos, resultado de un trabajo colectivo. Y también así ganamos de lo que decíamos, ¿no? De una propuesta individual, la moción es una propuesta colectiva, pasa por un proceso que es colectivizado, enriquecido. Pero eso, ¿qué resultado? No es puerta de entrada como hasta ahora. Gracias, Mónica y Aiza. Creo que hay Borja, que tenía la mano levantada. Pero no sé qué ha pasado, ¿ha desaparecido? Ah, no, estás aquí, Borja. Adelante. La he bajado porque justo es que iba a decir lo que ha apuntado Mónica, que básicamente es que el proceso sea más cuidado en conjunto y que espero que esta propuesta sea la de equilibrio. Quiero decir que no se tratan de alargar los tiempos, porque lo que sí que generaba bastante frustración es que por así decir, íbamos teniendo como un listado acumulado de emociones sin que también genera angustia el no poder darles, ¿no?, la vida que tiene que tener una emoción, y tanto de apertura como de cierre. Nada más. Gracias. Y sí, que la puerta de entrada de propuestas va a ser mucho más amplia que la que había hasta ahora. Hasta ahora entraban solamente a través de las mociones cuando abríamos el periodo, y en cambio ahora el diálogo permanente nos va a permitir que nos entren más propuestas a lo largo de todo el año, ¿no? Esto creo que también enriquece y facilita que hayan propuestas. Vale. Pepe, adelante. ¿Me oye? ¿Me oye? Sí, sí. Vale, gracias. Buenas tardes. La verdad es que me ha costado un poco seguir los esquemas, pero bueno, los he bajado de la convocatoria de la asamblea y he visto que están allí también disponibles. Y me queda una duda.
Según el esquema, entiendo que en enero, febrero, a principios del año 1, se eligen un máximo de 3 mociones que serán trabajadas. ¿Sí es correcto? Bueno, le llamamos grupos temporales de trabajo, que son los encargados de estudiar el tema para luego ver qué moción elaboran en relación. La moción al final es un instrumento que es poner un punto en el orden del día de la Asamblea General. Ya está, es como un post-it que puedo poner allí. Entonces lo que se elige son qué grupos, sobre qué temas van a crearse grupos para elaborar y estudiar ese, antes de elaborar esa moción. Ah, eso es lo que no encuentro. ¿Quién compete? ¿El equipo técnico, el consejo rector? ¿Quién elige esos grupos? Es una decisión. Esa es mi pregunta. Sí, es una decisión. No sé si está especificado quién en última instancia decide esos grupos, pero lo que está claro es que es una suma de diferentes inputs. Por un lado, lo que se elabore en el encuentro de grupos locales. Por el otro lado, mirando el plan de acción, el plan estratégico del equipo técnico, ¿no? ¿Qué horizonte está definido, ¿no? en este plan estratégico? Y por otro lado, un informe que se haría desde el equipo de TEC, que es nuestro equipo, el equipo que dinamiza toda esta parte más política, donde se daría cuenta de a nivel social qué está pasando, a nivel de participa, dónde hay más calor, un poco de decir, ostras, estamos leyendo el entorno, qué es lo que es emergente, o sea, de qué tenemos que hablar realmente, ¿no? Entonces, sumando este informe, ¿no? Que va a beber un poco de sociedad y de dentro de la casa, el encuentro de grupos locales y el plan de acción de pilotaje, pues de aquí se hace como una propuesta. No sé si está definido, si lo hace. En un reglamento entiendo que al final alguien tiene que tomar la decisión de cuál sí, cuál no, y más habiendo un máximo de 3. Y es que no, lo he leído para adelante y para atrás, y no se dice, no lo encuentro. Sí, lo pone en el redactado. Mira, si quieres te decimos la página. En el redactado del documento de calendario democrático. Sí, sí, lo tengo delante, sí. Mónica está buscando la página. En la página 6. La página 6. En el pie de página. En el pie de página, a la gran conversa, propuesta de un nuevo calendario. Está en la propuesta de calendario democrático. Mónica, lo millor pots compartir el document? Claro, que igual no pone quién en concreto, ¿no? ¿Quieres decir eso? Claro, eso es lo que quiero decir. Si no se dice quién, ¿quién lo hace? Es un reglamento. Después será de obligado cumplimiento. En este documento que os he compartido en el chat, en la página 6, ahí decimos de dónde deriva. Sí, en esa propuesta ponemos en la página 6, os especificamos el informe de TEC de qué consiste y después también estamos. Sí, que es verdad que no pone quién tiene que elegir esto en última instancia. Pero que antes de aprobarse debería corregirse eso. Bueno, van a decir pilotaje y consejo rector. Vale. Pilotaje y consejo rector. Sí, sí, gracias por la aportación, porque igual sí. Convendría que esté especificado. Pero lo creo imprescindible. No, el espacio de decisión. A ver. Sí, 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 se nos olvidó. Nuestra propuesta sí era eso, que fuese consejo rector con equipo de pilotaje, que es el órgano político. Con el órgano técnico, el órgano político de representación de las socias con el órgano técnico de la cooperativa y que conjuntamente se tomase esa decisión basándose en el informe de ETEC. Lo picamos en el documento, ¿vale? Para que quede. Sí, gracias. Sí, porque en el esquema está. Lo tenemos interiorizado y no lo explicitamos. Tendrá que ir al texto antes de la aprobación. Sí, sí. Sí, sí, absolutamente. Modificaremos. Macarena hacía como la misma pregunta, Macarena, por el chat. Sí, muchas gracias por ayudarnos a mejorar. con toda la velocidad nos olvidamos de cosas obvias. Merci. ¿Hay alguien más que quiera hacer alguna pregunta, alguna reflexión, alguna aportación?
¿no? Borja ya nos está emplazando al jueves. ¿Queréis que cerremos ya? Borja, ¿quieres hacer un poco de cierre de la sesión? Como consejo rector, que nosotras hemos hablado mucho. Más que de cierre, a que nos vemos el jueves, ¿no? 5:30 también. Y temas económicos. Exacto. El jueves a las de 5:30 a 7, temas económicos en el mismo enlace de Zoom. Sí. Muchas gracias a todas por haber venido, por habernos escuchado, por habernos hecho reflexionar y aclarar, porque a veces lo que dice Yaiza, ¿no? Que llevamos nosotros tanto tiempo trabajando en ello que no nos damos cuenta de aquellas cosas obvias que nos hemos dejado de decir. O sea que muchas gracias a todos y a todas. Y nada, pues sin más, nos vemos el jueves, otra vez, aquellas que tengáis interés. Muchas gracias. Merci. Gracias. Gracias. Gracias.